El kombucha és una categoria de begudes, és a dir, de la mateixa manera que li diem sidra al suc de poma quan fermenta, el kombucha és un te endolcit que el fem fermentar. Moon Kombucha neix de la necessitat d'un dels seus fundadors per solucionar un problema de salut. Jordi Dalmau, el director de l'empresa, patia una afecció que no és greu, però que li ocasionava moltes molèsties. Gràcies a la kombucha, el meu fetge va començar a funcionar com més lleuger, com si ja no patís això, i la veritat és que al principi era ganes de compartir això que jo havia descobert, compartir-ho amb molta gent. Quan se'n van acabar els amics, que ja no li podia regalar més kombucha a amics perquè ja no en tenia més, ja tots els meus amics ja tenien kombucha a casa seva, vam veure que era un mercat molt creixent als Estats Units i vam decidir emprendre. Dit i fet, al costat de la seva parella, Mercè Pérez, el projecte arrenca a Tarragona i el 2017 es trasllada a Mataró. Primer, a un petit obrador del Camí de la Serra i després obren la planta actual situada al carrer Herrera, un espai que els permet produir fins a 2,5 milions d'ampolles a l'any. Nosaltres fabriquem el kombucha com es feia fa 2.000 anys, que és, fem una infusió de te, com tu podries fer a casa, no? Escalfem aigua i quan està calenta hi posem unes fulles de te, ho deixem infusionar, nosaltres posem te verd, ho deixem infusionar més estona que si ens ho haguéssim de prendre en aquell moment, perquè el que volem extreure són tots els nutrients que hi ha a les fulles de te i sobretot també els tanins, és a dir, allò que li dona amargor, perquè serà necessari per la fermentació. I una vegada hem fet aquesta infusió de te, li afegim sucre, perquè el sucre serà el combustible que utilitzaran els microorganismes per fermentar, i li afegim kombucha del lot anterior. És una mica com fer com una massa mare o com un iogurt, no? Que sempre necessites un lot de la producció anterior. Una alternativa saludable als populars refrescos que té més de 2.000 anys d'història i que, segons Dalmau, aporta importants beneficis a l'organisme. A mi m'agrada resumir-ho en tres. Un que és probiòtic, és a dir, té llevats i bacteris vius, i això ja de per si mateix ja ajuda a la nostra microbiota i al nostre trànsit intestinal, no? Els nostres microorganismes necessiten estar en contacte amb més microorganismes encara que no es quedin a viure a dins del nostre cos. Per tant, el primer és que és probiòtic, el segon és que és digestiu. És una beguda molt àcida. La fermentació fa que aquesta infusió es transformi en una beguda que té un pH molt baix i nosaltres, per fer les digestions, necessitem que el pH del nostre estómac sigui baix. Per tant, ajuda, facilita la digestió. I per un altre costat, que és el que a mi em va salvar, és que és desintoxicant. El kombucha dona molt de joc i admet combinacions per aportar-hi gustos per a tothom, com ara el gingebre, els fruits vermells, la cúrcuma o fins i tot l'alfàbrega o el cogombre. De fet, dues de les varietats que s'elaboren a Mataró han rebut dos premis internacionals, una elaborada amb aigua de mar i l'altra amb llúpol. Que un organisme internacional, no?, faci una cata de 150 productes de 22 països del món i amb un dels premis, no?, et reconeguin la feina que fas i que en aquest cas són els nostres productes que més ens agraden, els que consumim nosaltres a casa perquè són els que ens agraden més, home, doncs fa que el proper dia, quan sona el despertador, mitja hora abans tu ja estiguis despert, no?, i ja t'estiguis activant, no?, per anar a la feina. El kombucha mataroní ja ha començat a fer-se un lloc destacat al mercat i, a banda de trobar-se arreu de l'Estat, també es pot comprar a diferents països europeus com França, Itàlia o els Països Baixos.